el Joan Aluja, de segon d'ESO, tots ells de l'Institut Icària. Aquest treball també l'hem fet l'Eduard Cano i jo, Quim Ortuño, de sisè de primària de l'Escola Bonamar. En aquesta presentació us explicarem què és la prova de què és la vocal. També us explicarem com es van distribuir la feina, el disseny de la vocal i la tècnica de programació que hem fet servir, les seves característiques, per finalment apuntar els avantatges i els inconvenients de la nostra tècnica de programació. També us explicarem els problemes més importants que hem tingut i les nostres solucions. Ara donem pas a l'Àlex, que us explicarà què és la vocal. La prova que fem de RoboCup Junior és la de rescat, que és una de les tres proves que hi ha entre dansa i soccer, que soccer és partit de 2 contra 2 de futbol de robots. I a la prova es pot presentar gent de 12 a 18 anys. Aquesta prova és una simulació d'una catàstrofe natural, que hi ha un robot que ha de ser suficientment intel·ligent per poder fer les 3 sales. Que la seva dificultat és progressiva, cada cop és més difícil. A la primera sala, el robot ha de seguir una línia a la qual pot trobar interjeccions, caps, entre d'altres, com els que podem veure aquí. I també a cada sala es marca una porta, aquesta, que a sota té una línia de paper de plata, i a la segona sala troba el mateix que la primera, vull dir que el circuit diferent, i també pot trobar un obstacle que és una llauna que l'ha de sortir. I a la tercera sala, que és aquesta, hi trobarà 2 o més boles, les quals ha d'agafar i deixar-les dintre del triangle. Quan va començar ens van distribuir la feina, ens van distribuir en grups per veure quines idees sortien. L'Aníbal i jo vam treballar en la construcció d'un robot i en la seva programació. L'Eduard va treballar en el braç mecànic. El Joan i jo vam fer un robot entre els dos que com que hi havia dos, vam haver de decidir quin utilitzar i al final ens vam consultar amb els dades. El disseny del tanc, ara us ho explicaré, bàsicament és una ruga amb 2 motors a cada costat per poder anar recte, girar a la dreta o a l'esquerra, i estan posicionats en vertical perquè així ocupen menys espai. Té 7 sensors connectats al multiplexor NXT. Té 3 sensors ultrasònics per poder detectar l'obstacle i seguir la rampa amb més facilitat. 2 sensors de color per poder rastrejar la línia i 2 sensors de llum per poder diferenciar la sala 3 entre pilotes, triangles i paret i per també poder rastrejar la línia millor. Els sensors ultrasònics són aquests 3 d'aquí, els de color són els negres, aquests 2, i els de llum són aquest i aquest d'aquí de dalt. I això són les erugues. La CPU està girada a 90 graus perquè així podíem descarregar els programes i podíem carregar la bateria més còmodament. També és molt difícil construir un robot petit i compacte perquè
quan menys espai s'ocupi, més complicat serà. El disseny del braç mecànic. L'objectiu del braç mecànic és poder agafar i deixar les víctimes, que són més de dues boles de material conductiu, al triangle de lliurament, que té 6 centímetres d'alçada. Les boles són com aquesta, que estan cobertes de paper de plata i, bueno, i són de 5 centímetres de diàmetre. El motor té dos greus de llibertat, el qual vol dir que pot obrir i tancar la pinça i també pot aixecar i baixar el braç per així poder deixar les pilotes al triangle de lliurament. Bueno, al principi vam intentar fer un braç mecànic amb dos engranatges dentats, que són els engranatges dentats, són com aquests d'aquí, però vam veure que no funcionava del tot bé i després ho vam intentar canviar per fil, que només podia tancar, i ho vam haver de tornar a canviar. Al final vam arribar a la solució de posar-hi dos engranatges dentats, un a cada costat, aquest i aquest, i un engranatge de cargol, que és aquest i aquest. Una de les característiques d'aquesta combinació d'engranatges és que l'engranatge de carbon pot fer girar el dentat, però no al revés. El braç mecànic està posicionat a la part del darrere del robot per no interferir en la visió dels sensors ultrasònics. I també està girat per així poder aixecar la pilota més a dalt. Aquest és el programa que es va adoptant, que és la programació seqüencial. És fàcil i intuïtiu, però és poc eficient i flexible a l'hora de tindre que copiar el codi per fer una acció, tancar el programa o altres desavantatges que té. Aquests són els programes del seguiment de la rampa, que comparen la distància. Després la selecció del gir segon, perquè l'any passat ens tenen que dir si tenen que girar cap a la dreta o cap a l'esquerra, i aquí per dir als motors si tenen que girar cap a la dreta o cap a l'esquerra. El programa del tanc final està programat a una màquina d'estats. Els avantatges que té és que permet canviar l'ordre de seqüència més fàcilment que la programació seqüencial, que també permet repetir parts del programa sense haver de duplicar el codi. Permet executar una part de la seqüència només quan es dona una condició específica. També permet aturar el programa en qualsevol lloc sense haver d'esperar a que passi tota la seqüència. I és més fàcil de llegir i és un codi més compacte. Aquests són els elements bàsics de la màquina d'estats, que és un bucle al qual té una estructura de casos, que cap a estrany aquestes és un cas, el qual està lligat a una variable la qual li diu quin cas d'aquests ha de fer. Doncs aquí hem de ficar un codi de funcionalitat, el qual és l'acció, per exemple un gir a la dreta, després el codi de transició, el qual li diu quin és el següent cas que ha de fer. El diagrama de flux de dades. El diagrama de flux de dades és una manera, és un esquema lògic per representar un programa. Doncs el primer que faria seria mirar si hi ha un obstacle. Si hi ha un obstacle, fa un obstacle, i si no, passa al següent cas. El segon que és el de buscar la sala 3. Si és la sala 3, fa la sala 3, i si no, mira si algun dels dos sensors veu blau. Si un dels dos sensors veu blau, girarà o cap a la dreta o cap a l'esquerra. I si no, passarà a llegir quins són els colors que llegeixen la resta de sensors. Si detecta que és blanc, blanc i blanc, mira si hi ha una rampa. Si hi ha rampa, fa la rampa. I si no, mira si pregunta si és un gap. Si és un gap, va recte. I si no, és ningú d'aquests casos, fa el algoritme que tenim aquí, el qual ens explicarà el ABS.
El robot que hem construït consta de tres sensors. El sensor 1, que és un sensor de color. Després el sensor 3, que és el sensor de color també. I el sensor 2. Aquests dos sensors s'ocupen de si en algun moment hi ha alguna interjecció i també de rastrejar-hi. I el sensor 2 només és de rastrejar-hi. Després, com que tenim tres sensors, podem tenir fins a 8 combinacions, que són, per exemple, negre, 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 que els tres sensors detectin el que és creu en negre, que significa que ha detectat una interjecció en creu i ha d'anar recte, girar esquerra o girar recte. Si detecta negre, negre, blanc, ha de fer un gir suau a esquerra. Si detecta negre, blanc, negre, ha de fer un gir suau a dreta. I etc. El problema principal és el que pren les decisions sobre quines són les accions que ha de fer el robot. El seu problema de la rampa, posar la rampa mitjançant sensors ultrasònics per intentar-se centrar a la rampa i afecta quan s'acaba la rampa. El seu problema de l'obstacle, sorteix l'obstacle cap a un costat o cap a l'altre depenent on està la paret. El problema de sala 3 és l'estratègia de realització de l'última sala, la qual té que buscar i rescatar unes víctimes, les quals són les pilotes que ja us hem mostrat anteriorment. Aquest és el programa principal del TANC, que està compost per un sistema d'escenització dels subprogrames. Després té un sistema de tancament de braç perquè si no xocaven amb les parets. Després inicialitza les variables. Després hi ha la màquina d'estats, que com haurem dit abans, té un bucle amb una estructura de casos, són tots aquests els casos que té. Aquí hi ha el codi de funcionalitat i aquí hi ha el codi de transició, el qual li diu l'acció que ha de fer. I aquest és el subprograma de sala 3, que busca i rescata les víctimes. El subprograma d'obstacle el que fa és sortejar l'obstacle. L'obstacle pot estar en un angle de 90 graus, en una recta o en un angle de 90 graus obert. També el nostre robot té la capacitat per sortejar l'obstacle en un punt de sang. En aquest cas, el robot està sortejant l'obstacle per la dreta perquè la paret està a l'esquerra, però ho podria fer al revés si detectés la paret a la dreta. L'assoliment del costat de gira en funció de la paret, el que fa és mirar on està la paret per poder sortejar l'obstacle pel vent oposat de la paret. El sortejar-se de l'obstacle el que fa és sortejar l'obstacle pel cantó oposat a la paret. Després, mira si hi troba la línia de rastreig. En cas que no la trobés, podria repetir-ho tantes vegades com calgués per trobar la línia de rastreig. En cas que la trobi, faria un gir per incorporar-se a la línia i seguir-la rastrejant. Bueno, el subprograma rampa el que fa és va comparant la distància entre la dreta i l'esquerra gràcies als sensors ultrasònics i si en el sensor ultrasònic de la dreta detecta que hi ha menys distància que en el de l'esquerra, pot girar a l'esquerra per poder igualar. El que fa és anar comparant va comparant les distàncies i intenta anar el més recte possible. Bueno, els avantatges de la nostra solució o projecte, un d'ells és que les erugues estan molt ben distribuïdes i tenen molta tracció. Això ens permet pujar i baixar la rampa amb facilitat.
ja que si li posessin rodes, pues, costaria més i tindríem d'utilitzar engranatges. Bueno, també un dels avantatges és que té dos sensors de color més un sensor de llum. I bueno, això és molt més fàcil per detectar tots els casos que ens ha dit l'Àlex. També està molt ben ubicat, ja que estan en el centre del robot, i això ens permet fer girs més tancats. Bueno, també tenim un braç mecànic que bueno, ens ha costat molt fer-lo, però amb un sol sensor, bueno, amb un sol motor, ens permet fer 2 graus de llibertat. Bueno, i també tenim un sensor de llum que, bueno, que està col·locat a la part del davant per detectar si el que veus són pilotes, la paret o un triangle. També la construcció del robot és molt compacta i té el punt de gravetat baix, que això ens permet que el robot al posar la rampa no es caigui. També la CPU està molt ben col·locada i està girada a 90 graus, que ens permet descarregar fitxers i carregar el robot fàcilment. Bueno, i també tenim un estil de programa que és molt fàcil de llegir, també de modificar, i en cas de que els jutges canviïn les normes, pues poden, sí, es pot canviar fàcilment, ja que és un programa que està molt ben distribuït. Bueno, els problemes més importants i les solucions que hem fet. Bueno, un dels problemes és que el multiplexor i la bateria, bueno, va costar molt encaixar-los, i també ens va costar molt col·locar tots els cables i ordenar-los. També tenim un problema de que el robot és molt pesant i per culpa del braç és molt llarg. Ens va costar molt el braç mecànic, ja que era molt difícil trobar aquells 2 graus de llibertat amb un sol motor. I, bueno, i al final ho vam aconseguir. I també vam decidir col·locar els sensors de color i el de llum connectats directament en la CPU, gràcies a que perquè si no la lectura dels sensors era molt lenta, i vam decidir posar millor els ultrasònics connectats al multiplexor. També va costar molt, o sigui, ens costa molt perquè cada dia hi ha diferent llum a l'exterior i el sensor de llum va canviant el color i costa. Cada cop, bueno, cada dia detecta diferent. El blanc té un llindar més alt, però a vegades el detecta molt baix i es lliga amb altres colors. I també el llindar de la plata i del blanc són molt similars, el que fa que costi molt diferenciar-los. El programa Mindstorms, el que utilitzem per programar, ens genera molts problemes a l'hora de programar. Això és un gran inconvenient. Bueno, les futures millores del robot, volem millorar el braç perquè es converteixi en una pala, ja que podria agafar més víctimes d'una passada. També volíem integrar aquesta nova pala en el robot d'una forma més compacta. També volíem millorar la programació de l'última sala i dissenyar una estratègia per detectar les víctimes millor. També volíem canviar la programació a LabVIEW, que és molt més fàcil de programar que amb el Mindstorms i no dona tants problemes. I gràcies per la vostra atenció i esperem que us hagin agradat molt. I ara us ensenyarem com funcionen tots aquests programes.